L'Ajuntament d'Olot va adjudicar el passat mes de novembre el servei de jardineria de la ciutat a la Fundació La Fageda. Les empreses que es presentessin al concurs havien d'incloure un projecte per a la inserció laboral. La Fageda Fundació, que des de finals dels anys 90 que se n'encarrega d'aquest servei, va presentar l'única proposta. El contracte ha entrat en vigor el 2017, té una durada de 4 anys i es tracta d'un import de més de 380.000 euros anuals. I és una molt bona notícia per la ciutat, per la comarca, per tots nosaltres, el fet que la Fageda hagi tornat a guanyar aquest concurs, que té un import de 385.000 euros a l'any, per tant és una concessió important que donarà feina, continuarà donant feina a 20 persones en règim d'inserció i que el podem ja garantir per als propers 4 anys. Els treballadors de la Fundació La Fageda se n'encarregaran, sota la supervisió del Consorci Sigma, de la sega de la gespa, la poda dels arbres i de la plantació de flors, entre d'altres tasques. En total, una vintena de persones treballaran per a la millora de més de 86 hectàrees d'espai verd. L'equip de govern de la ciutat es mostra satisfet amb la tasca de la Fundació i del seu programa d'inserció laboral. Per això, diuen a l'oposició que no volen municipalitzar aquest servei. I al juliol ens van presentar una moció precisament encaminada que municipalitzéssim aquest servei, com d'altres, i de fet vam ser només l'equip de govern qui ens vam oposar a això perquè el fet de municipalitzar no ens permetria treure concursos d'aquest tipus i no permetria que una empresa com la Fageda pogués continuar prestant aquest servei. La jardineria és una de les seccions del Centre Especial de Treball La Fageda, que es va crear el 1984 i que ofereix feina a persones amb disminució psíquica o trastorns mentals de la Garrotxa, amb l'objectiu d'integrar-los socialment.